Aquesta és una història sobre gent corrent que ha de sobreviure en circumstàncies extraordinàries. A través de les cançons de Lluís Llach seguirem les vides d'uns herois anònims durant gairebé 40 anys, des del franquisme fins al principi de la Guerra Civil Espanyola. Durant aquests anys hauran d'enfrontar-se a la guerra, a la mort, a l'exili, a la separació, a la dictadura, a la presó i a les revoltes per la llibertat. Però sobretot, aquesta història és un cant a l'amor. I els nostres protagonistes són la Laura i en Gerard. Et deixo un pont de mar blava que va del somni fins als teus ulls, des del cudi amorgós del teu ventre al meu cor. Un pont que surti a solcat la pell antiga del mar, Que desvegli la remor de tots els temps i ens ensenyi l'oblidat gest del revés, amb la ràbia del cant, amb la força del cor, amb el goig de l'amor. Un pont de mar blava per sentir-nos frec a frec, un pont que germani pells i vides diferents. Enamorats des de nens, no tindran gaire temps per estar junts fins que la Guerra Civil els separi. Una mort tràgica farà que el Gerard hagi d'emigrar a Grècia, deixant la Laura a Catalunya. mar a mar, doneu-nos vent i demà i vela blanca, Mar a mar a mar, i si pot ser, i si pot ser durarà ni massa calma, que el temps s'escurti i passa passa, com una estranya dansa dansa, demà sense petjada. Corre com l'aire, mira com l'aire que no es cuida el seu ball. Corre com l'aire, gira dins l'aire com una esperança blanc. Pren-lo i embriaga't amb la seva flaire com només ho fa un amant. Mira com l'aire que vol convidar al seu ball. La idea inicial era que la Laura retrobés amb el Gerard a Ítaca, però diverses circumstàncies els ho van impedir. I no retrobaran fins a 28 anys després, en una Catalunya que ha canviat molt després de la dictadura franquista. I finalment, el Gerard coneixerà el seu fill. Si per les albes veieu passar un vaixell, besant les aigües del marbre sol dels déus, fes-li senyal que pugui veure on som i navegar amb vosaltres cap al nord. Vaixell de Grècia que no t'enfonsi al tronc, infla les veles que anem al mateix port. Bon viatge pel carrer, del seu poble sobre fidel, favoreix
voleu saber la història sencera, estigueu molt atents a les xarxes socials. Només teniu que buscar o cercar en Instagram o a Facebook el nostre nom, Psicalíptics. I aviat anunciarem les dates de les noves funcions. Gràcies!